Institucions com ara el Museu Reina Sofia han cedit les seues obres per a oferir una exposició sobre Juana Francés a l'Ibam d'Alcoi. L'artista va ser tot un referent per l'estil informalista espanyol durant el franquisme. Un artista alacantina de trajectòria oblidada, Juana Francés va néixer al Ter el 1924 i va requerir només d'uns pocs anys per convertir-se en una de les pintores més reconegudes del nostre país. Ara, pintures, escultures i dibuixos de l'autora formen part de les obres que l'Ibam d'Alcoi exposa amb una intenció. Donar la rellevància que han de tenir aquestes persones que al seu dia no se'ls va visibilitzar conforme calia i al mateix temps donar-ho just a conèixer en llocs que no són les grans capitals. Juana va ser l'única dona i una de les fundadores del Paso, un grup d'art avantguardista espanyol de postguerra que ella mateixa va abandonar a l'any de formar-hi part. Quería que se le considerase ya no por ser mujer, sino por su propio arte. En la seva etapa figurativa, personatges muts. Ponía el acento muy claro en cómo las mujeres, por el solo hecho de ser mujeres, tenían poca voz. I més tard, abstracció, experimentació i paisatges, l'artista va formar part del disseny de la font del Parc de Sant Isidro d'Albatera. Es una fuente que realizó. L'exposició es complementa amb un fons documental que aporta informació biogràfica. Es podrà visitar fins el 14 de gener.